Coincidint amb la 65a edició de la Fira Agrària de Sant Miquel de Lleida i també la 34a edició de la Fira Professional de Proveïdors de la Indústria Frutícola, avui el que hem volgut fer és espassar-nos fins aquí, fins a Lleida, i trobar-nos amb la consellera d'Agricultura, Teresa Jordà. Consellera, gràcies per atendre'ns uns minuts aquí a Lleida. Un plaer ser avui aquí amb vosaltres i també fer-ho a Lleida en el marc d'aquesta fira que per nosaltres, pel sector, és una fira de referència. Com l'està vivint aquesta fira com a consellera? Sabem que ja porta unes llargues jornades de visita i de contacte amb els seus professionals. Bueno, amb intensitat no pot ser d'altra manera. Mira, avui hem inaugurat dues jornades, una jornada on, que fèiem des del departament explicant en el propi sector el decret de dejeccions ramaderes i l'aplicació del mateix, un decret que vam aprovar doncs, just aquest estiu, i també he inaugurat una altra jornada de transferència tecnològica i ara venim, a més, d'una altra jornada on hem explicat, al costat del conseller de Polítiques Digitals, el conseller Puigneró, doncs, l'aplicació de la tecnologia 5G en el camp, diguéssim. És a dir, que amb molta intensitat, ahir la vam inaugurar, també vàrem fer 25 milions d'activitats i de coses, i això és el que té la Fira de Sant Miquel, és una activitat frenètica i sempre voltant del nostre sector. Aprofitarem també aquests minuts per parlar sobre aquesta tecnologia 5G, com s'aplica, com s'aplicarà, quin és el seu futur, però segurament aquesta fira també és ideal per posar sobre la taula quines són les fites més importants a les quals s'enfronten els seus professionals. Què és el que en diuen, el que més potser li han exposat? Mira, la veritat és que mil coses, perquè el sector és un sector que batega amb força i que sempre té demandes i que evidentment sabeu que depèn de tants factors que al final doncs, sempre sorgeixen coses noves. Però bé, en qualsevol cas, potser sí que és veritat que aquest any tot gira una mica amb una demanda que no és nova, en cap cas no és nova, però que potser sí que s'ha ajuntat una mica aquest estiu fruit del preu del raïm, que sabeu doncs, que es va desvetllar amb aquells 30 cèntims pel preu del raïm, fruit d'un preu que d'alguna manera fixen els grans elaboradors. I en aquest cas una mica la demanda, i a més a mi ja m'agrada dir-ho així, no? que volta o que es mou en aquesta Fira de Sant Miquel d'enguany, d'aquesta edició potser és la demanda del sector per uns preus justos. I aquí podem parlar de la fruita dolça, podem parlar del raïm, podem parlar de l'avellana, podem parlar de diferents productes. Jo crec que és una mica el marc i que al final des del departament tenim les eines que tenim per aconseguir que aquests preus siguin justos. Nosaltres podem fer moltes coses. Aquesta precisament no depèn del departament, però en qualsevol cas totes aquelles eines que ens arribin des del propi sector, des de les organitzacions agràries, que puguem doncs, imaginar des del propi departament o que tinguem d'alguna manera marge per tirar endavant, aquelles anem, ens hi aboquem i les fem. És a dir, que potser sí que aquesta demanda dels preus justos, que com bé sabeu, sense preus justos no tindrem pagesos ni pageses, ni ramaders ni ramaderes, perquè no s'hi podran guanyar la vida, aleshores tampoc caldrà que parlem de comercialització, de distribució i en definitiva de producte alimentari, que és en definitiva el sector agroalimentari d'aquest país genera un 20% del PIB català, és a dir, és importantíssim i de primer ordre. Podem ser optimistes, però comenta que això no depèn directament del tema dels preus del departament, però podem ser optimistes des del departament i també al sector? Sí, hem de ser sempre optimistes, és important. A veure, hem de ser optimistes primera, perquè no hem d'inventar massa res, i això ho dic en el sentit de que els nostres pagesos i pageses, ramaders i ramaderes, també ho pot fer extensiu als pescadors i pescadores, però avui a Lleida potser això ens queda una mica més lluny. El sector primari d'aquest país és un sector preparat, competitiu, que fa les coses molt bé. De fet, som els primers i els que fem els millors productes. Són productes sants, segurs i de qualitat. I la missió d'aquest departament, que és el departament també de l'alimentació, no és altra cosa que proporcionar aquests aliments de primer ordre a la nostra ciutadania. Hem d'enamorar i seduir també la ciutadania, que encara no ho sap això. Hem d'explicar a la gent, sobretot de Barcelona i de l'àrea metropolitana, que cada vegada que mengen un entrecot de vedella, aquell entrecot que és boníssim, darrere d'aquell entrecot hi ha un ramader o una ramadera, és a dir, que no sorgeix per generació espontània, i que el ramader i ramadera és el primer interessat en fer la millor carn i, per tant, per això és l'interessat en cuidar i preservar amb la bioseguretat, amb tot el que representa la sanitat animal, la seva explotació, etc. És a dir, tot això ho hem d'explicar. Som capaços d'explicar això i que ho entengui la resta de la nostra societat, que és el 90% de la població, no tindrem cap problema.
On està el hàndicap? Doncs que hi ha una desafecció entre el món rural i el món urbà. Per això, des d'aquest departament, insistim moltíssim, per exemple, a vincular-ho tot a l'alimentació, en un moment que preocupa l'alimentació a la ciutadania. I aleshores, a partir d'aquí, doncs, hem creat el Consell Català de l'Alimentació, que ha d'esdevenir, d'aquí pocs mesos, ha d'acabar derivant en un Pacte Nacional per l'Alimentació. En fi, tota la política, o molta part de la política, deriva en tot això. En tot aquest procés hi ha la política dels preus justos i aquesta és òbvia, és obvi, perdoneu, que no depèn, no pot marcar els preus la consellera, si no s'hi guanyaria molt bé la vida dels nostres pagesos, però no depèn de mi, si d'altres coses. Bé, doncs, si fem les polítiques públiques ben fetes, si encarem bé el discurs, si sabem i som capaços de sacsejar aquests marcs mentals, si tenim la complicitat dels altres departaments del govern i del govern en pes, que sempre dic jo, el govern al final representa la societat, és a dir, que aquesta desafecció a vegades també la troba una servidora en el propi govern, però si som capaços d'augmentar el pressupost, de muscular-nos, tot serà més fàcil. I segurament els mercats i la globalitat i els convenis internacionals de tercers mercats i l'exportació i l'importació, que d'això depenen moltes vegades els preus, segurament podrem fer algun ajust. Alguna altra de les fites segurament importants pels professionals, pel departament, és girar entorn del canvi climàtic. Ho dic perquè, d'una manera o altra, si és que ja no afecta, afectarà en una gran part del sector. Quins ajuts es contemplen per al canvi climàtic? Doncs mireu, a més, penso que estem en una setmana clau, la setmana aquesta d'aquesta conscienciació. És evident que els governs, i ara estic parlant en general, a nivell mundial no han fet els deures. De fet, fa molt de temps que se'ns està interpel·lant i que moltes vegades ens fem els sords, i de fet la prova és que ara sembla que tots haguem de córrer i al final poca cosa s'ha fet o en tot cas no s'ha fet suficient. El nostre sector té molts deures en aquest sentit, i de fet des d'Europa són els primers que ens ho reclamen com a sector a tot nivell. Nosaltres des del Departament d'Agricultura entomem aquesta responsabilitat i aquests deures. És més, aquest debat també el volem liderar i volem fer polítiques en aquest sentit perquè som els primers interessats en fer que el nostre sector sigui sostenible, perquè si no és sostenible no serà viable. I perquè a més s'obren grans debats, com bé sabeu, que ara no hi entrarem perquè si no ocuparíem tot el programa, s'obren grans debats, no? Quan hi ha aquests, per exemple, aquests atacs o aquestes entrades indiscriminades a granges, no? I la criminalització aquesta constant de que sembla que el ramader o la ramadera, pagès o la pagesa, siguin els primers en contaminar, en no cuidar el medi ambient. A vegades delinqüents, sembla que els... I a vegades semblen delinqüents, i quan això és tot el contrari, perquè qui primer vol tenir el bestiar cuidat, bàsicament, i si m'apures egoístament, perquè produirà molt més i perquè aquell animal donarà el millor de si mateix, si està ben cuidat. No? I a banda, perquè exigim, com no pot ser d'altra manera, com a administració, doncs un seguit de temes que deriven a la seguretat, ja sigui animal, i a la sanitat pública, en definitiva. No? És a dir, que la sostenibilitat per nosaltres és clau. I et poso un exemple, el decret de dejeccions ramaderes que abans t'he parlat i que hem aprovat aquest estiu, és un decret que va de la mà de la lluita pel canvi climàtic, evidentment, i per fer el nostre sector molt més sostenible. El sector porcí també està preocupat perquè pugui entrar a Catalunya la pesta porcina africana. Pot ser preocupant pel sector. No, és extremadament preocupant, no només preocupant pel sector, és preocupant pel país. De fet, és tan preocupant pel sector i per aquesta consellera i pel departament que ja fa molt de temps que hi treballem amb mesures de tot tipus, també de bioseguretat, òbviament, i previ a la detecció d'un focus a Bèlgica, que diguéssim va posar tothom en alerta, el departament ja hi està treballant. En el moment que arriba el focus a Bèlgica, el que fem és posar-nos-hi a treballar encara més intensament, crear una comissió interdepartamental, perquè aquí entren temes de salut, necessitem interior, necessitem economia, necessitem diversos departaments, i parlem, parlo jo mateixa amb els companys de govern en un executiu, i decidim fer doncs, aquesta comissió interdepartamental i començar a treballar. I a més, hem fet ja una reunió presidida pel molt honorable president de la Generalitat, perquè així també ho va voler el president i jo mateixa, amb el sector, perquè vegi que la preocupació és una preocupació de país, no de sector.
El que passa que, com bé sabeu, estem sempre subjectes a l'entrada de qualsevol cosa d'aquestes característiques. Però ultimem i treballem perquè això no passi. I ho fem de diverses maneres, perquè la PPA pot entrar a través de la importació de garrins, per exemple. Ens hem cuidat de trucar tots aquells que fan servir o que importen garrins per dir deixeu d'importar, importeu amb totes les mesures si és que ho feu, etc. O ens pot entrar, evidentment, també per fauna cinegètica. Això és més difícil de controlar, però en tot cas també fem mans i mànigues per estar amatents a tot plegat. És a dir, jo crec que això ho tenim bé, no podem fer més del que fem, que ja fem molt, però malgrat això encara amb la comissió que tenim muntada doncs intentem tot allò que estigui al nostre abast doncs ser-hi, i el sector també com a primer interessat també hi ajuda, és a dir que bueno, jo crec que s'està fent bona feina. Estem parlant de temes d'actualitat entorn d'aquest sector, del sector agrari a casa nostra, a Catalunya, en companyia de la consellera. Abans, consellera, ens parlava del producte interior brut. Posem en valor aquest sector. Quantes persones tenen calculat, quantes persones s'hi poden dedicar a Catalunya? Quin és el producte interior brut que comentem? Hey, són dades molt considerables. Són dades considerables. També és veritat que bàsicament parlem del productor professional, perquè aquí també hi ha gent doncs, que ho té com a segona activitat. O, en fi, no? Bueno, devem estar al voltant de 56, 57, 60.000 persones que es dediquen al sector agroramader en general. I això doncs, pot ben representar, però parlem de producció, sector purament primari. Ho dic perquè abans us he parlat del que representa el sector de l'alimentació, el sector agroalimentari, que aquí sí que parlem d'un tant per cent del PIB importantíssim, que és el 20, però just el que és el sector primari podríem parlar que estem sobre l'1%. Però bé, per nosaltres és importantíssim, perquè sense aquest 1% que estima la terra i que la treballa i que estima el mar i també el treball amb sostenibilitat, amb criteris, bla, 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 doncs no hi hauria comercialització, ni hi hauria distribució, i resulta que aquest país que tenim la mania, sana mania de menjar 5 cops al dia, o estaríem acabats, d'alguna manera, consellera. O estaríem acabats, hauríem d'anar-ho a buscar tot a fora, i evidentment no tenen res a veure les taronges que fem al sud del país, els cítrics que fem al sud del país, o l'avellana de Reus amb l'avellana turca, o els cítrics que ens venen de Sud-àfrica. No? I aquí també hi ha una part doncs, de conscienciació, de sobirania alimentària, etc. Llavors ja podríem entrar en un altre discurs, però en qualsevol cas aquest 1% és primordial i és un deure de la societat i és un deure del govern del país cuidar-lo i preservar-lo. Abans em parlava de la tecnologia 5G, que de fet n'han estat parlant aquí a Lleida. Ho podem presentar a les persones que ens estan seguint? Per on passa el futur de la tecnologia 5G en el sector? Això li hauríeu de demanar al conseller de Polítiques Digitals, que té l'acostum d'informar-nos cada 2x3 del 5G al Consell Executiu, perquè a més li agrada, i és obvi que el futur passa per les noves tecnologies. Però jo sí, el que versaré de la teva pregunta bàsicament és la importància de la innovació, la transferència tecnològica de les noves tecnologies, de la modernització en definitiva, pel nostre sector. És primordial. El nostre sector té molt futur, en té molt, però aquest futur passa primer per cohesionar el territori. Si tenim el territori cohesionat, voldrà dir que tindrem relleu generacional i tindrem joves que aposten per dedicar-se en aquest sector, que és un sector difícil, com tants, però meravellós, potser com no tants. No? Això, i per nosaltres és primordial. I això passa per una molt bona formació. Penseu que en els últims anys els joves que s'incorporen en el sector, hi ha un 25% més de joves d'aquests que estan formats, que no tenien formació fa 5 anys enrere. Tenim 14 escoles agràries distribuïdes al llarg del territori, que evidentment per nosaltres són la joia de la corona i que formen professionals de primer ordre. Però tot això no n'hi ha prou. Vol dir que hem de ser capaços d'aplicar les noves tecnologies i la transferència de coneixement en l'agricultura, perquè és un sector de futur i perquè és imprescindible. Això ho fem a través de l'IRTA, que és el nostre institut de recerca, que estudia, que treballa, que innova amb noves varietats, que analitza, que, en fi, us podeu imaginar que fan milions i milions de coses. I les noves tecnologies, en aquest cas el 5G, doncs aplicar-la
a l'agricultura, aplicar-la al món rural, aplicar-la al camp, per nosaltres també és extremadament imprescindible i avui senzillament el que hem vist és com qualsevol persona pot podar perfectament un nectariner guiat per unes ulleres on se li anava transmetent tota la informació perquè la persona que ho estava veient des de casa o des d'on fos podia guiar-lo, no? Que representa que aquest era un expert, podria guiar perfectament com podar aquell arbre perquè té unes característiques determinants, en fi, segons la tipologia, etc. És a dir, no deixava de ser una prova pilot del que pot arribar a fer la tecnologia 5G en el nostre univers, diguéssim. Una tecnologia, però, que sens dubte pot ser un ganxo perquè aquestes noves generacions que a hores d'ara no sembla que hagin d'apostar per... Evidentment. Doncs tinguin una continuïtat. Evidentment, penseu, és una feina que requereix que la gent hi sigui, però com totes les feines requereix que l'empresari hi sigui, perquè al final parlem d'empresaris, no? Un empresari no es pot desentendre de la seva empresa perquè, vaja, o se'n pot desentendre quan ja està molt madura i té molta sort i deu tenir o deu estar envoltada de grans professionals. En fi, jo no m'hi poso perquè això, diguéssim, cada empresa és un món, però en qualsevol cas el nostre requereix ser-hi molt. Però si pot ser de moltes maneres, és a dir, agafar el mòbil i des de casa, amb la família, un diumenge dinant, poder dirigir les vaques a munyir, no? I no haver-hi d'anar tu, doncs bé, això és la nova tecnologia. I això està passant, passa, i això ens permet també que molta gent més jove, gent que vol conciliar o no vol renunciar a la conciliació de la seva vida laboral i familiar, però que li agrada aquest món, doncs pugui fer-ho d'alguna manera. No? Per tant, no pot ser d'altra manera que en aquest sector imprescindible no hi entrin les noves tecnologies. Noves tecnologies imprescindibles, però també són imprescindibles els ajuts de l'administració. De fet, des del seu departament ja s'han promogut diverses ajudes. Abans parlàvem de productes destacats d'aquí, de casa nostra, de Catalunya. En parlava, per exemple, de l'avellana. Els ajuts hi són, i com deia, imprescindibles, eh? Sí, els ajuts hi són i hi hauran de ser sempre, però hauríem d'intentar canviar una mica de paradigma. Això costa i jo tinc molta confiança en les noves generacions de nous pagesos i pageses, ramaders i ramaderes, pescadors i pescadores, que això ho entenen i ho veuen clar. És a dir, l'administració, el departament, ha de deixar de ser aquell que subvenciona els pagesos. Primera, perquè això no sedueix. Segona, perquè la població no ho entén. Però el que ha d'entendre la resta de la població és que potser l'administració no ha de subvencionar els pagesos, però el que ha d'entendre és que els ha de cuidar i ajudar. I quan dic cuidar i ajudar és bàsicament perquè aquella poma fantàstica que en diem poma de Girona i que es produeix en aquella finca i que està cuidada i que és boníssima, o aquell préssec que realment té gust, que molta gent en aquest país no sap que els préssecs fan gust d'alguna cosa, aquell préssec que el mossegues i suqueja, no el podríem pagar al preu que val. Això sí, que hem de ser-hi i ensenyar-los-hi. Però el que ha de fer l'administració i el Departament d'Agricultura és donar les millors canyes o posar les millors canyes al servei dels nostres productors, perquè ells ja en saben de pescar. Pesquen el millor, perquè són bons fent la seva feina. Però no fent pedaços. És evident que sempre hi haurà d'haver ajudes, sempre, i seran. Però ens hem d'acostumar a anar més enllà. I en el cas de l'avellana, i acabo, és el que hem intentat fer. Més enllà d'algunes ajudes puntuals per un any d'una crisi garrafal, on hi va haver la tormenta perfecta, males collites, el preu de l'avellana a Turquia, etcètera, etcètera. Era una crisi de preus, no? Més enllà de l'ajuda, què vam fer? Escolteu, doncs, es va encarregar un pla de revalorització d'aquest producte. És a dir, hem de deixar de plantar avellaners en aquest país. Són viables? Aquest producte té potencialitats? Doncs la universitat, al costat d'altres associacions, entitats vinculades al món de l'avellana, van fer un estudi per revaloritzar aquest producte. I es va veure que aquest producte tenia un potencial increïble, brutal, però que havíem de fer les coses diferents i donar-li valor, que al final aquesta és la clau de tot plegat. Doncs a partir d'aquí, el departament va dir, escolteu, més que ajudes a Manta, que no us serviran per res i l'any que ve tornarem a estar igual, agafem dues persones que treballin exclusivament aquest pla de revalorització 24 hores al dia, perquè això és evident que tampoc podem dir que ho facin els serveis territorials o les oficines que tenim al llarg i ample del territori perquè tenen altra feina, no, a full que es dediquin a això i anem a desenvolupar aquest pla de revalorització de l'avellana. Això
i, per exemple, la creació per primera vegada en aquest sector d'una circumscripció econòmica, que estem treballant també en el món de la fruita, circumscripció econòmica, és una eina que ens serveix quan hi ha desajustos entre l'oferta i la demanda i ens serveix també per crear normativa, per buscar subvencions, per anar a Europa, per fer promoció, per diverses coses. És una mica l'organització del sector en si. Doncs això també ho farem i ho presentarem la setmana que ve en el marc del temps d'avellanes, que no deixa de ser una promoció fruit d'aquest pla de revalorització. És a dir, hi ha moltes maneres d'ajudar, moltes. Hi ha d'aquelles que ajudes i et falca, hi ha aquelles que ajudes i quan t'ha girat l'ajuda s'ha acabat. Consellera, hem començat parlant de la Fira Agrària de Sant Miquel de Lleida. De fet, ens trobem fent aquesta entrevista en marc d'aquesta cita. Ens comentava a l'inici que ha fet moltes visites, no? Ha participat en diverses activitats. Per on creu que ha de passar el futur d'aquesta cita? Fonamental també, no? Com a punt de trobada, perquè també aquí s'hi gesta una evolució del sector pels pròxims anys. Bueno, per moltes coses, però n'hi ha una que és clau, i és que el nostre país, i això és primordial, entengui, la ciutadania en general, entengui que aquest sector és imprescindible. I això vol dir que no podem conformar-nos amb l'1% del pressupost i que hem d'entendre que hem de fer els nostres camps molt més viables i hem de falcar la gent al territori, i que perquè falquem la gent al territori i fem els nostres camps més productius, doncs necessitem un seguit d'infraestructures, per exemple, infraestructures de regadiu. I això vol dir que aquest país, que el govern d'aquest país, ha d'entendre que les infraestructures de regadiu, que faran més viables les nostres explotacions i farà que la gent es quedi al territori perquè senzillament s'hi guanyarà millor la vida, han de ser concebudes com una estructura d'estat. La gent que viu a l'àrea metropolitana de Barcelona, a Tarragona, o en altres zones on grans concentracions de nuclis urbans, han d'entendre que és igual d'important el Segarra-Garrigues, el canal de Pinyana, el canal de Valls, el Xerta Sen i el canal d'Urgell, igual d'important que la línia 9 o la línia 10, que ja s'està projectant, del metro. Si som capaços d'entendre això, el sector marxarà sol, perquè quan el país s'adoni que tenim aquí pagesos que cuiden el territori, la prova l'hem tingut a l'incendi de l'Ebre, que cuiden el territori, que l'estimen, que el preserven, i que de fet són els que aconsegueixen que aquest país sigui un país de comarques i un país plural i diferent, són els pagesos i pageses, si no han estat capaços de començar-los a cuidar ja i comprar els seus productes i posar-los en valor, ens quedarem sense. Això és importantíssim, salvar aquest mar mental. Hi ha una feina de la conselleria, hi ha una feina del sector, perquè el sector, per més que pateixi i passi dificultats, no pot fer el ploricó de cara a la galeria. De cara a la galeria hem de sortir valents, enfortits, musculats, a seduir i enamorar, perquè podem fer-ho, perquè tenim els productes i el potencial. I després de fora, de cara endins, amb l'administració, amb qui sigui, plorem, seiem, dialoguem, cogestionem, com fem en aquest departament, sempre amb aquesta cogestió republicana que diem des del Departament d'Agricultura, que és aquesta democràcia horitzontal on la presa de decisions la fem comunament. El sector té futur, sense cap mena de dubte, però l'hem de fer plegats. I l'administració, i el departament, i aquesta consellera, anem de la mà del sector, som amics. Ja sé que a vegades estan acostumats a la confrontació, a cridar i al pentarquisme i a les tracturades. Fem-la junts. Aquesta conselleria, aquest departament, donarà al sector tot el que el sector demani en pro del futur del sector. Però això vol dir posant-nos deures tots, fent les coses bé i sortint allà fora seduint. No parlant de crisis ni fent el ploricó, perquè quan es parla de crisis, per més que tinguis els millors productes, noi, no vens. I això és el que hem de canviar. Doncs consellera Teresa Jordà, gràcies per haver-nos atès uns minuts en el marc de la Fira Agrària de Sant Miquel de Lleida. He fet una llista de deures. A mesura els anem... Com a societat. Molt bé, n'hi ha molts, en tenim molts. Avui hem parlat només d'agricultura. Com a societat en tenim molts, en molts aspectes, també. Gràcies. Ha estat un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, nosaltres tornem ben aviat amb un nou Parlem Amb. Gràcies per la seva atenció.